Benvinguts al meu club de lectura. Avui us explicaré el llibre que m'he llegit jo. Es diu Per 13 raons de Jay Asher. Aquest llibre tracta sobre una nena que es suïcida i abans de fer-ho envia les cintes a un noi que es diu Clay. La Hannah envia totes les cintes a qui creu que és culpable del seu suïcidi. Com en Clay les ha rebut, creu que és culpable i es comença a sentir malament. Comença a buscar i a buscar per totes les llistes a veure quan trobarà el seu nom. Però això ho descobrireu si el voleu llegir vosaltres. Acompanyat de les cintes, la Hannah també posa un mapa de la seva ciutat i la d'on viu en Clay, que és la mateixa. En aquest mapa hi ha estrelletes vermelles que signifiquen llocs on passa cada història. En Clay haurà de visitar allà per indagar més en la història i profunditzar més i conèixer potser alguns detalls que amb les cintes no venen. I fins aquí el meu clip de lectura, espero que us hagi agradat molt i que us hagin entrat ganes de llegir-lo. És un llibre bastant interessant que recomano a tothom que tingui la nostra edat o poder gent més gran que també li podria interessar. És un llibre on has de relacionar històries, pensar una mica i està bastant interessant. Jo crec que us pot agradar molt a tots. Fins una altra! Diumenge al matí, al peu del Salze, és una història escrita per Dolors Garcia i Cornellà. La història tracta sobre un grup de companys que anaven a escola junts i que decideixen tornar-se a trobar al cap de 5 anys, quan fan primer de batxillerat. El que fan és anar a passar tot un cap de setmana a la mateixa casa de colònies on van anar quan feien sisè de primària. Allà van enterrar una càpsula amb tots els secrets de cadascun. El professor que els va incitar a fer això ara mateix és mort, i per tant també és una manera de fer-li un homenatge. Alguns companys del grup sí que volen obrir aquesta caixa, però n'hi ha altres que no, perquè això significaria destapar la seva part més oscura. A mi aquesta novel·la m'ha semblat molt fàcil de llegir perquè és bastant ràpida i també és molt entretinguda perquè és bastant divertida i no és la típica història. A part, t'enganxa bastant perquè vols saber quin és el secret de cadascun i tot això. I, bé, no sé, crec que està molt bé i m'agrada molt. Ara la Maria i jo us parlarem en aquest vídeo sobre el llibre Connexions de l'autora Elizabeth Stewart. Connexions és narrat des de 3 punts de vista diferents, el de la Fiona, la Lightning i la Sylvie. Lightning és una noia xinesa que viu en un poble de Xangai i que es va viure a la ciutat per treballar en una fàbrica on també viu la seva cosina. Fiona és una noia del Canadà que acaba d'enviar una foto bastant compromesa al seu nòvio. Sylvie és una noia africana d'Àfrica Central que ella vivia en un poble on van atacar els Mai-Mai per aconseguir coltan i ella, junt amb la seva família, va anar a viure a un camp de refugiats. Sembli les seves vides estan connectades. Elizabeth Stewart va néixer al Canadà i, a part de ser escriptora, és guionista de cine. És candidat per guanyar el Premi del Protagonista Jove. Ens ha agradat que creiem que l'autora s'ha expressat sutilment tenint en compte la realitat dura del món. I també ens ha agradat molt el vocabulari, ja que trobem que és molt educat per un públic adolescent. Bon dia, bona tarda, bona nit. Avui us vinc a presentar el meu segon clip de lectura i la lectura que m'he estat llegint durant aquest segon trimestre ha estat Ciutats de paper, escrita per John Green. El vaig triar perquè em semblava molt maco, molt misteriós i també vaig veure la pel·li i així que vaig voler llegir-ho. Va de dos adolescents els quals es coneixen des de petits, en Quentin i la Margot. Es veu que arriben a l'institut i es separen en 2 grups, és a dir, en Quentin va al grup de friquis i la Margot va al grup dels populars. Es veu que una nit la Margot entra sospitosament a casa d'en Quentin per la finestra de la seva habitació
i es veu que li diu a en Quentin que ha de fer una sèrie de venjances per al seu nòvio i altres amics seus. I durant aquella nit està ple d'aventures, ple de comèdia i això. I arriba el dia següent i es veu que la Margot ha desaparegut. I això que passa una setmana, passen dues, i en Quentin va trobant com petites pistes que són per ells, i en Quentin s'embarca en una nova aventura amb els seus amics per buscar la Margot. Al final és totalment el contrari del que t'esperes després d'haver llegit tota la lectura, i és un gran llibre ja que aprens coses noves sobre l'amistat, sobre l'amor i això. I espero que us hagi agradat la meva recomanació sobre aquest llibre. I des d'aquí tot el que us tenia que explicar. Fins una altra! Hola, i avui us vinc a parlar sobre Buscant l'Alaska, que està escrit per John Green. En Miles Halter viu obsessionat a les últimes paraules dels personatges famosos i en trobar en el gran pòster. Aquest motiu i la seva vida monòtona decideix traslladar-se a la Culver Creek, on es passarà a dir Buzzo i coneixerà els seus dos millors amics de l'internat, en Coronel i l'Alaska. L'Alaska és una noia guapíssima i molt misteriosa, i en Buzzo ho vol descobrir. És molt fàcil de llegir i t'enganxa molt, perquè en John Green escriu la veritat molt bé. Els títols dels capítols són 200 dies i va fent compte enrere fins que arriba el dia, i això fa que t'enganxi molt ja que vols saber què passarà quan el descomptador arribi a 0. La veritat és que a mi aquest llibre m'ha encantat i li poso un 10 sobre 10. En aquesta història, l'Anno era una nena de 13 anys que va viure durant 2 anys amagada en un departament el que anomenaven la casa de darrere a causa del fort nazisme en el país holandès, i amb el que vivia junt amb 7 persones més, incloent els seus pares, la seva germana Margot, els senyors Van Damme, en Peter i el doctor Dussel. Ens explica la relació que tenia amb cadascun d'ells i amb les persones que els ajudaven des de fora i com aquesta evolucionava amb el pas del temps. Abans que els alemanys invadissin Holanda, l'Anno era una nena molt comú, que li agradava conviure amb la seva família, amb els seus amics, i era coneguda especialment per ser una persona molt intel·ligent i amb moltes ganes d'aprendre. En aquest llibre l'Anna ens explica diàriament el que va viure, la seva història, més aviat el que va viure, la por que va sentir, la tristesa, l'enfadament, el fastidi, totes les seves emocions escrites en paper. Espero que hagi incitat algú a llegir-se'l, perquè és un llibre que val molt la pena, costa una mica de llegir, però et satisfà molt acabar-lo perquè has llegit com un tros d'història del nostre món. Hola, soc en Pau i avui us porto l'últim vol, de Ken Follett. En Ken Follett és un escriptor britànic molt reconegut internacionalment, sobretot per les seves novel·les històriques, les quals les més importants són Un món sense fi i Els pilars de la Terra, que estan ambientades a l'edat mitjana, i la trilogia de The Century, que explica el segle XX a través de la vida de 5 famílies de nacionalitats diferents. L'últim vol també està ambientat al segle XX, concretament a la Segona Guerra Mundial. El Regne Unit és l'únic país que resisteix contra Hitler, mentre que els alemanys inicien l'atac a la Unió Soviètica. Per ajudar els soviètics, Churchill, que és el primer ministre britànic, decideix iniciar una campanya de bombardejos contra els alemanys. Però molts dels avions britànics que ataquen a Alemanya són abatuts perquè sembla que els nazis sàpiguen exactament on i quan atacaran. Els britànics han de solucionar aquest problema perquè si no poden perdre la guerra. Mentre tot això passa, a la Dinamarca ocupada pels nazis, el protagonista, Harold, que és un noi de 18 anys, acaba els seus últims estudis abans de la universitat. La vida li canvia, però, quan dibuixa uns plans per un amic del seu germà, i es va involucrat en el moviment de resistència i espionatge danès contra els nazis. Potser semblarà que aquestes històries no tenen gaire res a veure, però al final s'acabaran entrellaçant.
Jo recomano l'últim vol, sobretot aquell qui li agrada la història, però aquell a qui no li interessi tant també, perquè té un component d'intrigues i aventures molt fort que manté l'emoció fins al final. També hi ha històries d'amor, ideologies enfrontades, té tots els components que necessita una novel·la històrica per agradar. Aquell qui li agrada l'últim vol pot provar amb The Century, que té una trama més complexa i amb més personatges, però que segurament agradarà encara més. Hola, avui us porto un altre llibre, No s'avorris que m'enamoro, de la saga Brugent. Espero que us agradi. Aquest llibre explica que fins fa uns mesos la Valèria, en Raül, en Bruno, l'Elisabet i l'Ester van formar club dels incomprensos. Eren els millors amics del món i es van conèixer a l'institut pel fet de passar per mateixes situacions. Però fins fa uns dies el club ja no era el mateix. Ja no es trobaven constantment en el constants com feien. I van sorgir nous amors que ningú s'esperava i ha provocat enveja de persones. I s'han confessat secrets que han trencat la confiança i l'amistat que tenien abans. El llibre el recomano als juvenils, ja que és un llibre molt ben escrit i que us podeu identificar amb la vida d'aquests personatges, i si en voleu més podeu llegir tota la saga de Brugents, que també és extraordinària, i jo també intentaré llegir-me-la, que ja me n'he llegit dos. I espero que us agradi. Hola a tots lectors, jo sóc l'Adrià Pulido i us presentaré el llibre No preguntis qui soc, de Cari Santos. La història tracta d'un noi orfe diferent als altres amb un trauma que va tenir quan era petit. Un dia, amb en Pol li volien treure una medicació que feia que a les nits ell no tingués al·lucinacions. A l'escoltar-lo, no li va semblar bona idea. A l'escola els hi van tornar unes redaccions. La millor va ser la d'una noia nova, igual de diferent com en Pol. Ell la va llegir quan estava sol, l'explicava una mica sobre el seu passat i sobre els seus somnis que apuntava en un diari. Somnis que eren terrorífics, ja que surt una persona que gairebé li va destrossar la vida i la dels seus pares. En Pol realment estava enamorat d'aquella noia i va intentar seguir-la per declarar-se, però no es va atrevir. Va intentar un dia fer-li una carta d'amor i posar-la dins de la seva maleta. Amb el tema sense la medicació, el primer dia va anar bé, però els següents ja escoltava una veu maligna, que aniria a per la noia i controlaria el cos d'en Pol. Es va llevar i va anar molt aviat a casa d'ella. Quan va arribar, ella va baixar de casa seva i se'n van anar a una esplanada on ella li va donar una carta d'amor. Quan el Pol l'acaba de llegir, la noia li dona un petó als llavis. Després d'això, el Pol va intentar tornar a casa, però que més tard en Pol ja no seria en Pol. I si voleu saber el final, només fa falta que us ho llegiu. Aquest llibre m'ha agradat bastant i us recomano llegir-ho. Aquest llibre m'ha agradat perquè jo penso que reuneix alguns sentiments com l'amor, l'odi, la por, alguna broma, però sobretot perquè des d'un principi fins a un final aquest llibre m'ha interessat. Des que l'he llegit no m'ha cansat mai. Benvinguts un dia més al Clip de Lectura. Avui us porto el llibre de I'll Be There, Sempre amb tu, que ens explica la història d'en Sam, que és un nen que és una mica nòmada. No té una casa fixa, sempre ha estat movent-se de llocs, ja que el seu pare no es cuida gaire d'ell i ell ha de tenir cura del seu germà, en Real, que té autisme. De dir a l'església veu una noia cantant. Aquesta noia cantant és l'Emily. L'Emily és una noia extraordinària que treu molt bones notes i es concentra molt pels seus estudis. I aquests dos nois, l'Emily també el veu a ell. I per el primer contacte visual ja s'enamora. I aquí viuran una història d'amor i us la deixo així penjant a l'aire perquè continueu llegint. Explicarem el llibre de Les pereres fan la flor blanca de Gerbrand Baker de l'editorial Raig Verd. Aquesta història va sobre una família de pares divorciats i amb 3 fills. 2 són bessons, en Claire i en Chris. En els bessons sempre els havia agradat jugar en un joc que es deia Negro, i quan va venir en Gerson també s'hi va apuntar.
El joc consisteix en tapar-se els ulls i arribar des d'un arbre del jardí fins a algun lloc on ells diguin. Però aquest joc pararà de ser una diversió per en Gerson quan, per culpa d'un accident de cotxe, es quedarà cec. Una cosa que al principi sembla que no li impedirà fer res, però que al final es va entristint cada vegada més. Harry Potter i la pedra filosofal. Harry Potter i la pedra filosofal és un llibre escrit per J.K. Rowling. Harry és un nen orfe que viu amb els seus tiets. Un dia, quan fa uns anys, descobreix que és un nen mag i que està convocat a l'escola de màgia Hogwarts, on els seus pares havien estudiat allà. Aquest mateix dia també descobreix la veritat de què li van passar als seus pares i que Voldemort els va matar i que també va intentar matar-lo a ell. A Hogwarts farà nous amics com l'Hermione Granger i en Ron Weasley. Un dia, els tres descobriran que al tercer pis s'hi amaga sota una bèstia ferotge la pedra filosofal, que és una pedra que et fa immortal, i que Voldemort la vol aconseguir. M'agrada molt perquè no sol llegir aquest tipus i vaig decidir canviar un dia i ja que tothom en parla, em va picar la curiositat i el recomano a tothom.